Més de 100 expositors i 2.200 llibres han arribat a les 36 localitats de la comarca de la Ribera. Es tracta de la campanya Espera llegint, impulsada per la Fundació Bromera. Vull expressar el meu agraïment a la Fundació Bromera. 22 històries curtes, entretingudes i en valencià, que trobaràs a totes les plantes de l'Hospital Universitari de la Ribera y a les zones de espera dels centres de salud. Pues cualquier espacio de lectura que pueda haber en un hospital es bienvenido, porque es una oportunidad de acercar la literatura y los libros a personas que a lo mejor pueden necesitarlo. Són temàtiques que van vinculades al benestar, la salut emocional. Una iniciativa que també ha arribat a les biblioteques dels pobles, on els usuaris han pogut seguir llegint i on s'han impulsat diverses activitats que han ressaltat els grans beneficis de la lectura sobre la nostra salut. Pues no estar calfant el cap en que si ja m'haurem tingut que quidar, què me van a dir. La lectura dona eixa pau per a rebre un tractament en una calma que sempre beneficia. Efectivamente, es una forma de quitarse del móvil. I damunt en valencià. Una campanya amb tant d'èxit que també ha arribat als hospitals de Xàtiva i Ontinyent. Espera llegint s'ha consolidat com un projecte innovador que uneix salut, literatura i cultura i que porta els seus beneficis a cada racó del territori.